fred, que aquesta se n'ha, en vez de ser una sala de munyir. No, això és un robot d'ordenyo, ella se va cantar, el que ha fet, havia fet les mames netes, el briguer, amb poques paraules, amb un cepillo, i fa dues passades, fa ja fet les mames netes, el que fa amb un vaca, i cerca la posició, i ho enxufa. Perquè no hi ha cap vaca que sigui igual. No, no hi ha cap vaca igual. Ella du vaces tant per controlar la llargària de la vaca, el moviment de la vaca, com per comprovar el briguer de la vaca. I això, una vegada que la vaca va munyida, la vaca surt i n'entra una altra. N'entra una altra, I entra, i aquesta llet se'n va directe... En el tanque. El que passa és que la llet de la primera xufuada, que és la més dolenta, el que fa, la separa. I retirau la primera munyida. La primera estirada la lleva, perquè és la llet que té més micobris i més problemes. I tota la resta va allà, i després aquesta llet és aquí. O feia formatge, o llet pasteuritzada de tot, feia formatge tant recent i acurat, i també feia la llet fresca. I aquest robot, que a mi em veien que val una d'operada, però que no té manera que val, a banda de munyir la vaca i donar-li menjar, què més fa? Té una bàscula que la pesa quan entra i quan surt, i és perquè dona, ho han de restar, i ara és equivalent a la llet que ha donat. Perquè si nosaltres tenim una provisió, si la vaca va baixant de pes, és que té qualque malaltia que nosaltres encara no havíem detectat. Ha de ser aquí sempre ha d'haver-hi qualcú, o ella va fent? No, ella va fent. Nosaltres en som mòbils d'avui en dia ja ho podem programar tot i ho podem fer tot de coses. Nosaltres mateixos, ara que el robot ho duen de Barcelona, de Vic, i de Vic ens poden fer el que volen. Estan connectats en el robot en les 24 hores, jo també. Això és una passada. Hem passat de munyir dins una ferrada, asseguts a un banquet, a tenir una màquina que mos muny per nosaltres i que mos deixa, mos lleva la llet dolenta, mos prepara la bona, perquè tampoc en gaudir. Això mateix. Això és futur, això? Sí, crec que sí, perquè trobem a trobar personal que vulgui fer feina 365 dies de sang. D'aquesta manera, tu un dia no vens a l'hora de munyir. No, nosaltres no venim. Nosaltres normalment, i més, estem munyint tot el dia, no munyim. No venim, les controlam, les passam de matí a l'hora baixa les 4 o 5 o 6 vaques retrasades i totes les altres, res. Volen cuidar més de fer net i d'anar a menjar i ho únic que volen cuidar. I d'on altres avui farem un llom de porc amb aquesta llet vostra.